Servit perquè una B desastre del Terrassa contra el Dénia, perdut per 1-3, empat a casa de l'Espanyol B en el seu retorn a la categoria i exhibició del Badalona contra el Barça Atlètic de Luis Enrique, 3-0 per als badalonins que han convençut força. El Badalona ha estat l'únic equip català que ha aconseguit la victòria a la primera jornada de segona B. Els de Manolo González han passat per sobre d'un Barça Atlètic amb moltes baixes que a la mitja part ja perdia per 2-0 gràcies als gols d'un dels nous, Ivan Mateo, i de David Prats. Al Barça li han anul·lat un gol de Benja, però la superioritat escapulada ha estat clara i s'ha certificat amb el 3-0 marcat de nou per Ivan Mateo ja en el segon temps. El Lleida i el Sant Andreu han igualat l'altre duel català de la jornada, en què tots dos gols han arribat en el segon temps. El del Lleida l'ha aconseguit Marc Sallarès i el de l'equip de Nacho González del golejador Queco, després d'una jugada de Francesc Adai, un dels nous fitxatges d'aquesta temporada. Tot i els múltiples problemes que ha hagut de solventar aquest estiu, el Gavà va estar a punt de començar la Lliga en victòria al camp del València Mestalla, però el gol que havia fet Quino en el minut 24 el va igualar el noruec Alexander Olsen quan jugava al quart minut del temps afegit. També se les prometia felices un altre equip que les ha passat magres, el Terrassa, que s'ha avançat en el primer minut amb un gol d'Òscar Sierra que no ha captat la càmera, fins que ha aparegut la figura de César Remón. El migcampista del Dénia ha estat letal per als de José Luis García, ja que ha marcat l'empat en el minut 30 i l'1-2 en el 71. Jordi Vinuesa, davanter català, ex del Girona i el Sabadell, ha certificat la victòria dels de la Marina amb aquest gol en el minut 86. I justament el Sabadell també ha començat amb derrota al camp de l'Ontinyent. Condicionats per l'expulsió de Roberto Morales a la mitja hora de partit, els arlequinats han encaixat l'1-0 definitiu en el minut 70, en una rematada de Rubén Sánchez. La patacada més forta ha estat per a la Gramenet, a la ciutat esportiva del Mallorca. El filial mallorquinista, acabat de pujar, no ha donat opció als colomencs. El central mallorquí, Joan Guillem Truyols, ha marcat els dos primers gols del partit, en els minuts 21 i 36, rematant amb certa claredat entre els defensors de la grama. L'equip de Toni Rovira ha agafat esperances de cara al segon temps, quan el Faro ha establert el 2-1, just al minut 45, però en la segona meitat, la Gramenet s'ha tornat a mostrar tova de cara a la porteria rival i el Mallorca ha ampliat les distàncies amb dos gols més, de Martino Ceres a la minut 54 i de Rubén Carreras, ja a la recta final del partit. L'únic partit en presència catalana que ha acabat sense gols ha estat l'Espanyol B Sporting Maonès. Els balears, però, han anul·lat aquest gol de Mario Mora a la primera meitat i Marc Pedraza ha fallat una ocasió claríssima per fer l'1-0. El femení